continuació anem a presentar a Maria Infantes, que ens ha fet un poema sobre la dona. Aquest poema dedica aquest poema a totes les dones treballadores i lluitadores per la igualtat. Dona, els teus ulls són hermosos, els teus cabells són preciosos. Dona cuidadora, dona lluitadora, trenques fronteres, t'acceptes com eres. Pels teus fills dones la teua vida. En cada problema trobes l'eixida. Ensenyar i aprendre és la teua missió. Ajudes a necessitats, lluites per la igualtat. Dones passió, les teues paraules formen un poema. Entens qualsevol tema, són assombroses les teues habilitats, adores la llibertat. Moltes gràcies. A continuació, escoltarem la narració escrita per la nostra companya Carmen Aguilar, de segon de batxillerat, que ha estat guardonada amb el Premi Sant Bori 2021. El títol de l'obra és Mares indelebres i serà l'autora mateixa qui ens llegirà tot seguit. Així estic, llegint entre línies mentre la soledat em colpejaven els cristalls de les meues velles ulleres. Estic cansat, vas dir-me mentre repetia la mateixa paraula una vegada i una altra. Vaig tancar el llibre i vaig alçar la mirada com si els meus últims sospirs de l'alba es basaren en el reflex de la llum del sol sobre el meu rostre. Estic cansat. No sé què m'oferís avui el dia. Espero poder aprofitar-lo sense que res m'arrabàs el meu fals somriure. En 5 minuts ja estava llest per a llançar la canya de pescar a l'espera de poder tindre peix fresc per a l'hora de menjar. En els meus moments de reflexió em vaig adonar que la marea m'acompanya on vaig, però no en els meus sentiments. Podem dir que la mar s'il·lumina a l'alba i totes aquelles criatures de les profunditats li donen el bon dia al meu vaixell, i ell me'l transmet a mi. Però em sento a soles. El vaixell és el meu únic acompanyant i la tempestat ens assetja com si no sabera que quan la mar no està enfadada sempre la cuida. Em falta alguna cosa. És difícil sentir esperança quan fins a l'últim racó del meu cap es troba buit. L'ham ha picat, tonyina de menjar i soledat per a postres. Malgrat menjar-me les postres amb ànsies, em queda amb fam. No deixa de ser un home que únicament arrossega anys d'un passat que m'il·lumina a través dels records i que serà la meva projecció de cara al futur. Soc com un relat, una història que a vegades fa mal, però que sempre acompanya. Ja comencen una altra vegada. Les meues felices cames tornen a tremolar. Dubte que siga el fred. Pense que pot ser que és el fet de trobar-me sobre una superfície que estrontolla el que força els meus ossos i tendons. Potser no falta molt perquè el meu cos comença a veure's afligit per l'edat. No vull tornar a tirar la vista enrere. Preferisc aprofitar la brisa de la mar que es presenta ara. Sent no saber amb certesa quan durarà. Que curiós, em sobresalta la pregunta sobre no saber la duració del present. Quan dura? El mateix que el passat? Anys o tal vegada mesos? Dubte que hi hagi alguna ciència que siga capaç de mesurar el present. Al cap i a la fi, tots estem encadenats a aquell fenomen físic el qual anomenem temps. Ens hi trobem amarrats en fer qualsevol cosa al llarg del dia, al llarg dels mesos i els anys. No canvia res. Canvia la nostra manera de percebre segons els fets que van succeint en la vida. Però el temps no canvia ni canviarà. Igual que l'aigua de la mar mai no deixarà de ser salada, ni tampoc deixarà de crear grans zones que em provoquen una reparació setmanalment del meu vaixell. I què em diu del futur? La seva arribada em produeix fogots i tremolors. Com és que la gent no li aterra diàriament l'esdevenir de la seva insignificant vida? Jo em sento incapaç de frenar-ho, d'apropiar-me d'ell i fer que pagui la pena. Per a mi, el present i el futur són com reflectir-se en la mar, la nostra clara visió del pas del temps i la nostra viva imatge del passat, reencarnat en l'aigua, tot i aquest sempre llueix més atractiu. El passat és una cosa oposada a mi, ja és passat, i malgrat no poder canviar-lo, mai et solta. I com més temps passa, més agraeixes o et penedixes de situacions i accions que, inevitablement, repercutiran d'alguna manera en el teu present i segurament en el teu futur. El passat és l'únic període que fa eixamplar la comissura dels meus llavis i lluir les meues perles de nacre a tota la mar blava.
Tal vegada es deu a aquells dies de la infantesa amb les meues germanes i els pares a la muntanya, on no hi havia res com l'acollidora llar i els joguets artesanals per a passar les més intrèpides aventures en aquella àmplia habitació de sostre alt com el masteler del meu vaixell. Aquella gran porta que causava fricció contra el sol i les meues germanes menors corrent per tots els costats, provocant grans baluards fins i tot en el lloc més recòndit de la casa i en el qual només hi havia pols i aranyes. Aquells temps eren realment senzills i sobretot amens. El món era simple i nosaltres ignorants i, alhora, els més intel·ligents, ja que no calculàvem el temps. I el lloc feia que no ens trobarem lligats a l'àncora que arrossega amb si milers de responsabilitats que avui en dia intenta evitar. Vesprades de xocs, llets i galetes per a berenar i bigots de xocolata al rostre, que apenas duraven un instant, ja que la llengua s'encarregava de deixar la nostra boca lluent. Quan va acabar tot allò? Quan vaig començar a créixer sense voler i em vaig adonar que ja era una persona amb inquietuds i pensaments totalment contraposats als d'anys enrere. En un tancar i obrir d'ulls, la meva vida va passar de ser simples mirades i riures incontenibles a ser reemplaçades per plors, aclaparaments i sentiments indescriptibles. Així ja havia crescut. Encara recordo el dia que em vaig marxar de casa. La cara de les meues germanes en silenci retreien culpabilitat i tristesa. Però havia d'anar-me'n, havia d'abandonar la muntanya per a començar a construir els pilars d'una nova amb els meus esforços. I així estic. La meva vida transcorre en un vaixell que sempre tracta d'arribar a un destí final de la millor manera possible. Intento rendir-me, però la mar em dirigís incansablement a algun lloc el qual no sé amb exactitud el que m'oferís. És així com arribo sempre a la mateixa conclusió. Tancaré els ulls i em deixaré portar, fins que arribi un moment en què ja no hi hagi segons, ni anys, ni mesos. Serà en aquell moment quan el meu vaixell encallarà sense necessitat de tirar l'àncora. En aquell precís instant s'hauran escrit les últimes frases del llibre de la meva vida. Estic cansat de llegir entre línies. El passat, el present i el futur ja no poden ser esborrats. La meva vida navega entre